doctor Bernardo, volem donar la benvinguda aquí al Gran Teatre del Liceu. Sabem que ets un especialista en salut mental. Llavors tenim Luchí, Adilà Mermur, sobre l'escenari. És un títol que des del prisma de l'obsessió que tenim aquesta temporada hem volgut compartir una estona amb tu perquè ens descriguis una mica com veus el personatge amb les seves fragilitats. Com és aquest personatge de Luchí? Des del punt de vista del que seria salut mental, és un personatge molt atractiu perquè reflecteix molt bé el que seria el que avui anomenaríem la interacció gent-ambient, com una vulnerabilitat individual per percutors ambientals pot fer que arribi a trencar-se l'equilibri precari que sempre és la salut mental. No? I és una obra emblemàtica en aquest sentit perquè reflecteix molt bé la pèrdua de la raó i l'alteració global de la conducta amb una persona fràgil. No? Tu esmentaves que en l'escena del Pou, no? Del principi, del primer acte, ja som capaços d'entreveure alguna cosa, no? Està molt reflectit el fet d'aquesta fragilitat, de que hi ha una por, una fantasia, una captació de la realitat amb por i amb il·lusió, però alhora també amb interpretacions aprensives, de que hi ha una certa amenaça. En aquesta escena de bogeria, quins elements hi veus per agafar-te i dir aquest personatge està trastornat en aquest moment, no? L'òpera és llenguatge emocional i aquí és una emoció absolutament desbordada, no? Hi ha emocions racionals i emocions irracionals. Aquí està representat el màxim de l'emocionalitat que comporta una conducta totalment irracional, violenta i destructiva. Aquí gaudirem de Javier Camarena, però també de Nadine Sierra, que ens interpretaran els dos rols importants d'aquesta Luchí Adilà Mermur, amb 6 funcions que desitgem que tinguin aquest acostament, que en tot cas la Bàrbara Wisowska en la seva presentació ha formulat i ha mirat de descriure amb precisió aquests elements que tu ens descrivies. Gràcies, doctor, per estar aquí al Liceu amb nosaltres. Encantat. Moltes gràcies a vosaltres.